Bona part de les famílies que acudeixen al centre de nens discapacitats a Madiba no poden pagar les activitats de Nadal. L'entitat assegura que ha deixat de rebre algunes subvencions i que no pot ampliar les places concertades a les residències i centres de dia. La crisi afecta les famílies que tenen al seu càrrec un fill amb discapacitat. Augmenten els casos de famílies que estan a l'atur i que no poden fer front a les despeses de les activitats dels centres. En aquest sentit, a Madiba preveuen que les activitats de Nadal el 75% de les famílies no puguin pagar la quota. Una situació que ja es va viure a l'escola d'estiu. És un peix que es mossega la cua. Asseguren des de l'entitat que remarca que han deixat de rebre tot un seguit de subvencions i no poden ampliar les places concertades. Entre las que no han salido y las que no nos han adjudicado, pues ha sido un año muy duro, no nos vamos a engañar. Lo que pasa, nos está costando crecer a nivel de servicios concertados. Si queremos ampliar plazas, nos está costando porque no hay dinero y sigue habiendo necesidades. Hay plazas residenciales no cubiertas. Precisament la crisi també ha afectat les subvencions que ha rebut enguany el 7è Congrés Balear de Famílies de Persones amb Discapacitat. Amb una dotació pressupostària menor, se celebrarà aquest dijous i divendres a l'hotel Melià Palace Atenea. S'hi debatran qüestions legals, mèdiques i educatives que afecten aquest col·lectiu.